Abans de començar, cal matisar. Siempre con lo mismo. Per culpa del mateix problema de dades que hem heredat del barroc, que deien els llibres que acabava el 1750, quan en realitat al 1750 ja estava en ple curs el classicisme costa de situar temporalment. En teoria, el classicisme musical s'ha ubicat sempre des del 1750 fins al 1800. Recorda que el 1750 va morir Bach, el compositor més important del barroc, i clar, és molt còmode dir que quan mor Bach mor el barroc musical, i a més és una data molt redoneta, que queda molt bé en els llibres, i per això s'estandaritza així. Però no. Això és una equivocació. Els primers passos cap a l'estil clàssic els trobem ja al voltant del 1710, així que hauríem situar-lo entre el 1710 al 1800-1810, més o menys. Així que ara ja saps què toca. Vaig a explicar-te una mica el segle XVIII. El segle XVIII és clau per entendre com han evolucionat Europa i els Estats Units. I és que tot el segle és els primers passos de la nostra civilització cap a la vida moderna. M'explique. Tots els luxes dels que gaudim avui en dia i als que estem acostumats, el sistema de mobilitat, d'electricitat, el clavegueram, l'educació pública, tot això comença a gestar-se ara en el segle XVIII. No és que s'aconsegueixi de la nit al matí, són canvis lents, però tot això arranca. La fauna, quién sabe por qué, está variando sus normas de comportamiento. I arranca per què? Doncs perquè una part de la població entén realment què significa ser intel·ligent. Tota la vida els éssers humans hem estat intel·ligents, però no eren conscients de com de meravellosa és la intel·ligència. Amb la intel·ligència es pot transformar la realitat. Tot el que et limita es pot fer servir al teu favor i es poden inventar sistemes humans que milloren la qualitat de vida. Sistemes de gestió de residus, de sanitat, d'educació, de mobilitat. Tots aquests sistemes s'han creat gràcies a la intel·ligència, i és que al segle XVIII se l'anomena el segle de les llums, referint-se a la llum que suposa la intel·ligència, la raó. Comprende la filosofia. Per començar, es va inventar la sembradora, una màquina que millorava i augmentava els conreus, i per tant disminuïa la fam de la població. O siga, que ja comencem el segle millorant el benestar de la classe treballadora. També es va dissenyar una màquina per extraure millor els minerals de la terra, fet que va permetre sistematitzar l'extracció del ferro, de la plata o el cobre, i va millorar la indústria i l'economia. I a més es va inventar el termòmetre, que va permetre sistematitzar la temperatura. Europa va experimentar un desenvolupament econòmic. La tassa d'alfabetització i de gent que acabava l'escola va augmentar i sorgiren els primers consells públics de la història, als quals podia anar qualsevol que es pogués permetre una entrada, i en línies generals la gent del poble es va culturitzar més. Me encanta, está muy guay, está muy guay. I en les classes altes... Mira, en el 1734, el gran filòsof, matemàtic, científic, pantera, mastodont, Voltaire, va publicar les Cartes Filosòfiques, un conjunt d'escrits en els que es tractava temes tan importants com la religió, la ciència, la política i l'art, i en els que atacava de forma superatrevida el sistema polític francès, l'absolutisme. Esta insatisfacció va generar en tota Europa un moviment filosòfic i polític anomenat il·lustració. La il·lustració buscava el benestar de l'individu i el desenvolupament de les seues qualitats innates a través de l'educació, la cultura, la filosofia i la ciència. Hombre, a mí la ciencia me encanta. I la principal consigna que tenia era la naturalesa, imitar-la i saber utilitzar els seus recursos. Muy bien, ¿veis, niños? Eso sí. A més, s'estudiaren les corrents atmosfèriques, que permetien crear sistemes de predicció de clima i facilitar la vida quotidiana. S'inventà el primer cronòmetre marí, que ajudava a calcular les distàncies que feien els vaixells i el transport naval i els viatges internacionals milloraren. I d'altra banda, molts reis com Carles III en Espanya, Catalina la Gran en Rússia, Josep d'Àustria o Lluís XVI de França a inicis del seu regnat començaren a desenvolupar canvis socials que no s'havien vist abans, com crear sistemes de claveguerams que milloraren la sanitat, sistemes d'il·luminació nocturna o escoles públiques. Aquí hay nivel. En general, en el segle XVIII, en Europa ens fèrem més civilitzats i tots aquests canvis es van anar desenvolupant a poc al llarg de les dècades del 1740
50 i 60. I en la dècada del 1770 va rebentar la traca una altra vegada. Sorgiren les primeres escoles d'enginyeria, que permeteren crear edificis d'aparença més moderna. Es creà la primera enciclopèdia, que contenia tot el coneixement de l'època. Es va publicar La riquesa de les nacions, que tractava sobre el liberalisme econòmic i que ajuda a entendre la teoria econòmica. I el 1789 el poble de França es rebel·là contra la monarquia, matà la família real i creà la primera declaració de drets humans de la història, la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà, instaurà una república i va diferenciar entre el poder legislatiu, executiu i judicial, igual que avui en dia. Han despertado a la fiera. Si et fixes, tota l'evolució del segle ha anat encaminada a sistematitzar, a racionalitzar pràcticament tot. En este moment crearem sistemes d'organització social més complexos i funcionaren. Tot això configura un món ja diferent, més ordenat, un primer pas cap a un entorn tranquil i més confortable. I per suposat, este desig d'ordre afectar a la música. La música en la que ens anem a trobar va ser una música ordenada, intel·lectualment comprensible, amb l'únic objectiu de despertar sensacions que foren agradables i entretingudes, sense grans expressions emocionals. Pot expressar emocions, però seran un efecte secundari. Una música, sobretot, racional i elegant. La música del segle XVIII, la del classicisme. La música clàssica. La música clàssica, la música del 1710 al 1800-1810 més o menys, té una diferència a la de les èpoques anteriors. Fins als anys 1770 no és una música regular, és un batiburrillo de diversos gèneres i estils. D'una banda, fins als anys 40 hi havia compositors com Bach i Händel que encara donaven guerra amb l'estil barroc, el de l'etapa anterior. Per posar un exemple, l'oratori El Messies de Händel es va estrenar el 1741 i Bach va seguir estrenant obres fins al 1750. El barroc l'havien començat aquelles generacions tan joves i plenes de vida i plenes d'entusiasme per l'expressió de les emocions. Ara, aquelles generacions i aquella música havien envellit i tocava canviar de torn. Vamos, que era la música dels vuelos. ¿Dónde vamos, señorita? ¿Dónde vamos? Així que, més o menys sobre el 1710, la gent jove de les classes altes, nobles o burguesos, a més de gaudir dels concerts, audicions i danses, començaren a interessar-se per interpretar música i, per tant, volien partitures que foren fàcils d'escoltar, senzilles d'entendre i ràpides de memoritzar. La juventud está preparadísima. Per què? Doncs perquè, ai mira que guai, que cuqui, que jo també toco el piano. I aquesta demanda portà cap a l'estil més important del 1710 fins al 1770, més o menys, l'estil galant, que parteix de la idea del bon gust. L'estil galant és com agarrar l'estil barroc, que està més carregat que Salau en estiu, i començar a llevar-li coses. Doncs a les melodies tenen menys notes. En comptes de canviar d'acord cada pulsació, un acord es pot allargar tot un compàs. El baix deixa de fer tanta nota i s'està més quietet. I voilà, ja tenim un estil que ja no sona a barroc, que tampoc sona a clàssic i que és una mescla. És l'estil galant. Profesional. Muy profesional. Fixa't en aquesta música barroca i compara-la amb aquesta clàssica. El fill de Bach, Carl Philipp Emanuel Bach, composava en aquest estil, i d'esta època ens queda un compositor molt especial que va néixer al 1710 i va morir al 1736. Va viure 26 anyets, la criatureta, i s'anomenava Pergolesi, italià, i la seva música és formidable.
Però hi ha altres estils. En la cort de Versalles va sorgir un estil anomenat rococó, que consistia en fer harmonies molt senzilles i que no canviaren massa ràpid, però melodies plenes d'ornaments, com les barroques. Tu pensa que Versalles era en si una oda a la exageració i a lo carregat. Bestial, che. El principal compositor va ser Couperin. Ara, cap a la zona d'Alemanya va sorgir el Empfindsamkeit estil. Se pronuncia... Si vens un dia i me demostres que saps escriure el nom de memòria, te puge un punt en la nota final. Què significa estil emocional? I que consistia en utilitzar girs harmònics sorprenents, cromatismes, figures rítmiques nervioses i una melodia molt lliure, quasi com una rapsòdia. No hace falta decir nada más. Ale, ja tenim els 4 estils explicats. El cas és que de tots estos 4, l'estil galant va ser el elegido. Es va anar polint a poc fins que en les dècades del 1770, 80 i 90 va arribar el seu màxim desenvolupament en les zones d'Àustria, Suïssa i Alemanya, que es convertiren en referents musicals mundials, fet que arriba fins als nostres dies i el concert d'any nou cada vegada es fa des de Viena. Aquest període, musicalment parlant, s'anomena classicisme ple i ens queden noms de compositors molt pros d'aquella època: Scarlatti, Alberti, Joseph Haydn, noms de dones menys coneguts com Maria Anna von Martínez, Laura Lombardini i Maria Walpurgis, i ara sí, amb la figura del qui ha quedat com el compositor més famós de la història global dels multiversos possibles, Wolfgang Amadeus Mozart. La música del classicisme, la música clàssica, és, en essència, una música senzilla, racional, poc emocional. Pot ser tu l'escoltes i et transmet emocions, sí, però el seu objectiu no és aquest. El seu objectiu és ser comprensible, elegant i estar ben feta. Cada època ha tingut un art que era com la niña mimada. Les arts més importants del Renaixement foren la pintura i l'escultura. L'art del romanticisme del segle XIX va ser la literatura, el del segle XX el cinema. Doncs l'art més important del classicisme va ser la música. Per això, quan ens referim a la música del passat, diem música clàssica i no música romàntica o música barroca, com sí que fem en l'arquitectura o la pintura. Realment hauríem dir música antiga o música històrica o del passat o què sé jo. Pot ser per això siga que la música clàssica té fama d'avorrida, perquè associem la música clàssica a l'època clàssica i en aquesta època l'expressió emocional es deixa de banda? No sé. Tu què creus? Envia'm un mail i puja la nota d'Història de la Música.